Fa una estona, mentre els vidres llagrimejaven i la claror esdevenia cendra com la mà d'una morta que toqués el cel, les capçades dels arbres i els tels de l'aire, he repassat amb tendresa la paràbola del bon samarità. Un viatger és deixat per mort a la vorera d'un camí. Dos jueus, empreses per arribar al temple, que representen el mal enteniment dels missatges religiosos, passen al seu costat sense ajudar-lo. Ells estan preocupats per les seves obligacions, que són en el futur. Un samarità que passava per allà el veu, s'atura i socor el viatger. El samarità comprèn que la clau de la salut és l'eternitat en el present. Per què ens costa tant comprendre aquesta idea petitona i essencial?